La 23a Fira de l'Entorn va tenir lloc al pavelló del Club Natació Tàrrega els dies 22 i 22 d'octubre de 2023. Més d'una cinquantena d'expositors van informar als visitants sobre energies renovables, sostenibilitat i alimentació ecològica de proximitat. La salut i el benestar tornen a estar al centre d'un esdeveniment que combina la sensibilització, l'educació i la promoció de la biodiversitat. Per als més petits, el planetari amb les seves projeccions esfèriques permet el descobriment del sistema solar. Conferències, exposicions i tallers reforcen un programa centrat en el reciclatge i la reutilització com proposa el Departament d'Art Creatiu de l'Associació Confluence des Arts amb el seu taller dirigit per Luça Carlió. Durant la visita oficial, l'estand de la Confluence des Arts va rebre les personalitats de l'Ajuntament, Alba Pijoan, alcaldessa de Tàrrega i el president del Consell Comarcal, José Luis Marín. Est-ce que vous avez fait ça ici à Tàrrega, ça? Oui. Oui? Oui. Il y en a d'autres. El taller de la Confluence des Arts ha rebut molts visitants durant aquests 2 dies. Aquest taller va ser supervisat per Xavier Rossell, vicepresident de la Confluence des Arts. A l'exterior, molts expositors presenten productes locals i ecològics. També s'ofereixen activitats divertides.